La pandèmia segueix marcant els premis Federico Mayor Zaragoza que organitzen els amics i amigues de la UNESCO. L'any passat, la mort de la seva presidenta, Montse Esteve, a causa de la Covid-19, va colpir l'organització. Enguany, Federico Mayor Zaragoza no podrà viatjar a Tortosa per indicació dels metges, ja que l'exdirector general de la UNESCO té 87 anys. No obstant això, l'ebrenc amb major projecció internacional de la història intervindrà de forma telemàtica en la cerimònia d'entrega de premis, que recupera el format presencial i tindrà lloc el dissabte 22 de maig a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. I els joves que vinguen, perquè la majoria de gent que estarà a l'auditori serà jove, doncs podran escoltar les seves paraules, perquè sabem que Federico Mayor Zaragoza és una persona que és molt bon conferenciant i, a més, és una persona molt important a l'estat espanyol, perquè és la persona que ha tingut el càrrec més important a nivell mundial de l'estat espanyol. I és una persona que defensa molt els drets humans, la cultura de la pau i la conservació de la natura. Per assegurar la continuïtat del certament, els amics i amigues de la UNESCO i la Universitat Rovira i Virgili signaran un conveni de col·laboració. L'URB assumirà, a partir d'ara, el finançament i la coorganització dels premis. Creiem que és un projecte que és molt interessant, que és molt didàctic i que té un prestigi. I nosaltres el que volem fer és incrementar una mica la col·laboració que teníem juntament amb els amics i amigues de la UNESCO. I volem fer-ho en diferents aspectes. Llavors ho volem fer des d'un aspecte purament econòmic, que sempre és important el dels diners. Llavors volem assumir, creiem que podrem assumir una part dels premis i aquestes coses, però també volem que siguem uns partners quasi que d'igual a igual. Una cosa que no canvia és la motivació d'aquests premis, sensibilitzar de la necessitat de canviar els nostres hàbits per preservar el futur del planeta. Amb aquesta idea de fons s'han presentat 88 vídeos fets per estudiants de primària, secundària i cicles formatius. La majoria són de les Terres de l'Ebre, però també d'altres punts de Catalunya i Espanya, inclús alguns de Nicaragua.